Benvinguts al rebost de la Montse. Avui el cos em demana maduixots amb vinagre. El nom potser resulta una mica xocant, però les postres són molt refrescants i delicioses. Es tracta d'agafar 6 maduixots per persona i tallar-los com estic fent a dauets. Posar-los en un bol fondo, perquè haurem d'aprofitar els sucs que se'n derivin de la maceració. I un cop tenim els maduixots tallats, els hi posem per sobre 25 grams de sucre de coco. Si no teniu sucre de coco, qualsevol altre sucre us servirà. Fet això, amanim els maduixots, ja amb el sucre, amb un rajolí de vinagre, de bon vinagre. En aquest cas, jo faig servir un vinagre de Pedro Ximénez, però si no teniu aquest o no en trobeu, en podeu fer servir qualsevol altre, de bona qualitat. Un cop amanit amb el vinagre, remeneu amb una cullera a dins del mateix bol on ho servireu i ho deixeu macerar aproximadament 30 minuts. En aquest punt podeu decorar amb una fulleta de menta i portar-ho a taula tal com està. Veureu que el sucre ha caramelitzat i ha fet un almíbar junt amb el vinagre i el suc de les maduixes, dels maduixots, en aquest cas, i és un almíbar molt refrescant i deliciós. Que vagi de gust!